La taula Vallès Oriental Avança del Consell Comarcal ha presentat l'actualització de la pàgina web dels polígons que tenen activitat econòmica a la comarca. Ha estat amb la presència de les associacions empresarials, UEI, PIMEC i els sindicats Comissions Obreres i UGT, a més de diversos ajuntaments de la comarca. La iniciativa vol posar sota una mateixa plataforma i a disposició d'empreses i ciutadania informació actualitzada sobre aquests pols econòmics. Una pàgina web que, per exemple, ens permet conèixer informació com el fet que a la comarca hi ha uns 131 polígons que contenen unes 11.500 empreses. De totes aquestes empreses, la gran majoria, aquí ho veuen en aquest gràfic, un 71,9% estan destinades als serveis, seguit de la indústria, una mica més d'un 16%, la construcció un 11% i, per últim, l'agricultura. Si ens fixem en els municipis del Consorci de BOTB, aquesta pàgina web, per exemple, ens permet tenir informació sobre el polígon que hi ha a Aiguafreda, els dos que hi ha a Caldes de Montbui, un més de Canovelles, tres a les Franqueses del Vallès, 8 a la Garriga, 7 a Granollers i 6 a la Roca del Vallès. La majoria d'empreses de naus i de solars que hi ha en aquests polígons de la comarca tenen ocupació, però encara n'hi ha que estan buits. Un dels objectius d'aquesta nova eina, d'aquesta nova pàgina web, és precisament potenciar que hi hagi activitat en aquests espais que, de moment, estan sense activitat. Aquesta és la nova imatge que presenta la pàgina web dels polígons d'activitat econòmica del Vallès Oriental. Sota el paraigües de Paebor, la nova identitat de la marca vol reordenar tots els continguts que presentaven fins ara l'antiga web i crear-ne de nous. De fet, ja es pot consultar nova informació, com un mapa dels polígons o dades del nou cens que s'ha fet d'empreses i establiments. Amb tot, des de la Unió Empresarial Intersectorial, calculen que encara hi ha un 19% de polígons que estan pendents d'explotar. De fet, la web et dona tots els espais que hi ha tant actualment ocupats com els que no estan ocupats. Per tant, qualsevol persona que vulgui pensar en establir-se al Vallès Oriental és una eina fantàstica. Això també és una plataforma perquè la gent vegi al Vallès Oriental espais on es puguin fer inversions i fer localitzacions, i etc. Una activitat econòmica que ara queda recollida en aquest portal web, on a més empreses i ciutadania hi poden trobar dades d'ocupació, recursos, serveis a les empreses i un observatori amb informes econòmics, d'entre d'altres. I això és motiu de celebració per part de la Unió Empresarial Intersectorial. Avui és un molt bon dia, i evidentment és una bona eina per atraure empreses al territori. Evidentment, endreçar els polígons industrials envers quina és la disponibilitat de sòl, quines són les empreses que hi ha, quins són els sectors més importants per buscar empreses auxiliars i empreses de complementàries és molt important per nosaltres. Des de la Intersectorial creuen que amb tot aquesta nova pàgina web ajudarà a posar una mica d'ordre i incentivar nous negocis, i demanen als ajuntaments de la comarca que apostin pel projecte, i és que seran ells qui en gran mesura aportaran els continguts a aquest web que s'ha creat des del Consell Comarcal.